i arranca l'encontre en estos instants. I pues estan boixos per anar-se'n al conjunt de la Plana. Ara el problema està en que la Unió Esportiva Alzira demanava al voltant, calcule jo, d'uns 8.000 euros més la fitxa de Nico Leone. Mira que bona per Antillaque, Antillaque està dins de l'àrea, Antillaque, xuta fora! Marcel segueix impressionant, torna a recuperar la pilota per a la Unió Esportiva Alzira i torna a muntar la contra de primeres francès. Ahí per a Antillaque, Antillaque que se'n va bé del seu defensor, Antillaque retalla i entra per dins, el jugador està en posició reglamentària, ahí està dins de l'àrea, és Sergio Boix a les mans de Paredes. També Xavi Olmos, buscar la frontal de l'àrea perquè ahí acabarà, morirà la pilota en llarg, busca un rematador, el cap del jugador de l'Alzira, despeja el remat del cau Aarón, Aarón que va a xutar, està en la frontal de l'àrea, xuta Aarón fora. Cama dreta, Paredes, efectivament, final. La passada de nou per a Víctor García, per banda totalment sol, Toni que el dobla, entra dins de l'àrea, prepara la centrada Toni, la deixa de nou per a Víctor García, al pal o en el peu la treta el porter de la Unió Esportiva Alzira. Ix Marcel en el baló, pilota per a Antillaque, Antillaque per a Aarón, vinga Aarón, la velocitat d'Aarón, Aarón que se'n va, cara a la porteria, està totalment sol Francesc, bé la passada per a Francesc, Francesc en la frontal, controla Francesc, fica la cama! El jugador Víctor García que ha arribat a l'ajuda va ser Antillaque, ve Marcel així el primer pal, els altres arrencant des del punt de penal, Antillaque que obri molt el córner, el baló va al jugador de l'Alzira, Mora. Ara aquesta penetració i pel mig. Antillaque bona per a Francesc, Francesc està dins de l'àrea, Francesc penal. A veure Francesc, cama dreta, Paredes baix d'espals, allà va Francesc, para Paredes de córner. Losa que va canviar tota l'orientació però han estat totalment sol ahir Aarón, Aarón que controla perfecte i el doble Javi, allà va Aarón, Aarón torna a anar cap al centre, bona la canvi d'orientació per Antillaque, que s'acomula el valor a la cama esquerra, Losa ja està en banda, Losa que recibeix el valor va fer la centrada de Losa és bona, ara Francesc va resarcir-se, el remat de Francesc per poqueta, s'ha perdut per la part esquerra de la porta defesa per Paredes. Ahí Olcina per Enric que la talla, la deixa de nou ahí per a Javier García, vamos Javi, a veure que inventa el valor per a Francesc, l'aguanta a Cale, ahí està, li la dona molt bé a Javier, ara està totalment sol, i la passada era bona per Antillaque, però atenció a la recuperació perquè eixa la contra, el jugador, i que cuidado que hi ha camp per davant, estan fora joc, no estan fora joc, diu que n'hi ha posició reglamentària, aguanta Vicent aguanta, Víctor García, gol del Torre Llevant.